Victòria incompleta del voli Sant Pere i Sant Pau en el sentit que s'ha escapat un punt del barri cooperativista. Sant Pere i Sant Pau 3, Balàfia 2. I gràcies, perquè el conjunt de Lleida ha estat molt i molt competitiu, avançant-se fins a dos cops en l'electrònic. 16 a 23 a 25, 26 a 24, 23 a 25 un altre cop, 25 a 16 i 15 a 7. Els dos triomfs parcials consecutius a les acaballes dels de Vlado Steopski, que eren suficients, propiciaven que almenys dos punts es quedessin a Tarragona. Ara bé, si el voli Sant Pere i Sant Pau vol ser competitiu fins al final, és a dir, tenir opcions matemàtiques fins l'última jornada d'accedir a la fase d'ascens a Superliga 1, és a dir, d'acabar en la primera o segona posició, no pot deixar punts davant rivals que en principi no han de jugar, entre cometes, aquesta Lliga, sense desmereixer en absolut a lleidatans. L'Illa Grau i Sant Roque no van fallar, 11 i 10 punts respectivament, per 9 del Sant Pere i Sant Pau, que aprofita, això sí, l'ensopegada del Xàtiva. 3 a 2, derrota a Roquetes, un Xàtiva que cau a la quarta plaça amb els mateixos punts que els cooperativistes i que justament dissabte rebran el voli Sant Pere i Sant Pau, serà a partir d'un quart de 7 de la tarda. Desplaçament importantíssim, una pista forta on qualsevol equip pot deixar-se algun puntet, tot el que sigui una 3 o 0 a 3 seria or per l'equip vermell, l'equip del barri tarragoní de Sant Pere i Sant Pau. Dura aquesta Superliga 2, en qualsevol partit es poden deixar punts. Sap Vlado que els seus poden donar una mica més, tot i això, en un partit complicat. Han acabat tirant de constància, de fe, de resistència més mental que física per endur-se la victòria pel camí més llarg en el desempat. 3 a 2.